Hola, bona tarda. Ens trobem aquesta tarda aquí en el Museu d'Art Contemporani en el context del que són l'aniversari, els 25 anys que el MACBA compleix aquesta setmana. Ens hem reunit, per una part, l'Ignasi Avellí, artista de la col·lecció, conegut i reconegut i estimat per la casa, Miquel Molins, actual director de la Fundació Sabadell i director del museu quan es va inaugurar, i el nostre actual director. El motiu que ens reuneix realment és la peça Enderroc d'Ignasi Avellí, una peça que generosament vol donar en el MACBA amb aquest aniversari, és una mena de, bueno, és un regal d'aniversari, i el museu la instal·la una altra vegada en el lloc aquí on havia estat dissenyada per l'atri del museu. Just en aquests dies estem fent aquesta instal·lació. Si us sembla, farem com un torn de paraules, parlarem una mica cadascun i després obrirem la conversa. A mi tocaria fer una mica la introducció històrica d'aquesta peça, no? De bon surt Enderroc. Enderroc va ser una obra, un assaig específic, una de les 14 peces que varen formar part de l'exposició Mirades sobre el museu, de l'any 1996. Aquesta exposició va coincidir en un moment en el que a Barcelona s'havia de fer el 19è Congrés Internacional d'Arquitectura de la UIA. I estava pensat pues, que a Barcelona vindrien més de 10.000 arquitectes. Amb aquest context i pensant que la majoria d'ells voldrien visitar el museu, voldrien visitar l'última obra de Richard Meier, vàrem pensar que era bo pues, mostrar com el museu, a més de ser una obra arquitectònica de primer nivell, era un lloc per l'art. I per tant vàrem donar prioritat a pensar: els artistes poden utilitzar el museu. No estem només a dins una obra mestra de l'arquitectura, sinó que anem a obrir-lo. I aquí on va ser amb la complicitat absoluta del director d'aleshores, que ens vàrem llançar a fer una convocatòria a artistes que habitualment treballaven amb l'arquitectura, amb l'espai, amb l'entorn, etc. I els vàrem convidar a venir, a explicar-los el nostre projecte, i la veritat és que la resposta va ser molt bona, va ser entusiasta. Vàrem tenir 14 respostes molt favorables, algunes més preocupades pels temes arquitectònics i unes altres més preocupades pels temes socials. Farem un breu recorregut, perquè bueno, si no les coneixíeu, per exemple, va venir el Daniel Borén, Fortuna O'Brien. Aquí era una reflexió sobre el que es veia des del museu. Eren les imatges del museu, però vist des d'edificis que ens rodegen, fossin escoles, fossin domicilis particulars, etc. Aquí tenim un exemple molt divertit, que era com si el museu explotés i parts del museu contaminessin la resta de la ciutat. O Tadashi Kawamata, per exemple, que va voler fer que el museu sortia fora i establia un vincle amb els veïns. Varen fer una plataforma, un passadís, que tenia les mateixes mides, els mateixos colors dels passadissos del museu i ajuntava aquest espai artificial del museu amb l'espai del barri, amb l'espai del Raval. Fins i tot vàrem arribar a introduir l'aigua dins el museu, vàrem fer una mena de piscina. Era posar en tensió el propi edifici i crear obres d'art. Pere Jaume va fer desaparèixer una paret del museu i la va construir després enmig del camp. Exactament les mateixes mides la va treure. O Pipi Loti Rist, que enmig d'un espai completament buit sentíem només la seva veueta d'una noia a dins un mar de lava que demanava ajuda. El Terry Smith, que es va dedicar sobretot a tocar la pell del museu, o sigui, va voler afectar el que era la part superficial de les parets. Montse Soto, Richard Bentlett, Verjou, Smith, o Craig Wood.
Aquests són alguns dels, bueno, són els projectes que varen integrar l'exposició Mirades i de les que en aquest moment ja n'hi ha tres que formen part de la col·lecció del MACBA. En banys successius a la inauguració es varen anar adquirint per la col·lecció el Daniel Buren, la Cabana Eclaté, i després l'obra de Fortuna O'Brien, que posava tot l'accent en aquesta relació interior-exterior. Arribats aquí, bueno, comentar pues, que la producció d'aquesta exposició a l'any 1996 va ser realment curiosa, molt diferent de com seria ara, 25 anys després. No estàvem encara en el moment dels documents digitals i, per tant, tot s'havia de fer en directe, amb els artistes que venien, ho fèiem tot in situ i creant una xarxa de relacions personals realment molt, molt intensa. I duradora, per altra part. Jo crec que ara el millor de tot és que sigui l'Ignasi el que ens parlarà concretament de l'obra. Abans de res, volia amb Ignasi donar les gràcies una altra vegada per aquest regal que ens fas i que serà un d'aquests que no s'obliden. I després donar-te també l'enhorabona per la teva designació per representar Espanya a la propera Bienal de Venècia. Són dos motius realment molt, molt importants. Ens agradaria que ens parlessis una mica de la gènesi d'Enderroc, de com, per què vas pensar tu amb això, relacions, no sé, també amb el barri, la relació amb l'arquitectura, que em sembla que també a Venècia justament serà un dels punts que t'interessarà una altra vegada reflexionar sobre l'arquitectura. Doncs sí, moltes gràcies, Antonia Maria. Per mi també és un plaer que l'obra passi a formar part de la col·lecció del museu, donat que per una banda és una obra molt pensada i molt... és a dir, feta i planificada per aquest espai, pel museu i per l'entorn del propi museu. I donat que és una obra que s'ha de refer cada vegada que es vol exposar, és una obra que no s'amagatzema, no ocupa un espai als magatzems perquè s'ha de reconstruir cada vegada, penso que el millor lloc on podia estar és aquí. I per mi, vaja, molt content també de que estigui a la col·lecció i que formi part del museu. Recordo molt bé l'experiència de realització d'aquesta obra l'any 96 i bé, com era el barri en aquell moment i per què vaig decidir fer una obra com aquesta. M'ha semblat curiós ara, veient el repàs que hem fet a l'exposició, veure, per exemple, que la meva proposta era la contrària a la del Pere Jaume. No? Jo ficava el museu al barri i ell treia a l'exterior un tros del museu. No? I altres propostes que també feien aquesta mirada a l'espai més proper o a l'entorn, no? Com Cavamata o Fortuna O'Brien, no? Que bé, prenien com a punt de partida aquesta vinculació amb l'entorn més proper del museu. En aquell moment el barri estava en total transformació, s'obrien carrers, s'obrien places, de fet el museu va suposar una transformació molt important de l'espai on es va ubicar. És a dir, que jo ja habitava en el barri perquè tinc l'estudi molt a prop ja abans de que el MACBA es construís i per tant ho vaig poder seguir pràcticament dia a dia, aquesta transformació. I quan anava o venia des de casa o passejava pel barri, contínuament em trobava amb aquestes parets, no?, mitgeres, que eren el resultat d'haver enderrocat una vivenda de la que només podíem veure ja aquest rastre de la paret que quedava adossada a l'edifici del costat que de moment es mantenia de peu. No? Sempre em semblava molt suggerent aquest rastre per intentar imaginar qui vivia allà, com devia ser la resta de l'edifici, la resta del pis, a partir dels petits detalls i restes que quedaven, no?, adossats a les parets. Per la proposta del museu, jo vaig fer com una síntesi d'una casa que realment no és cap en concret, sinó que vaig prendre diferents elements dels que reiteradament jo veia, no?, com el paper d'empaperà, capes de diferents tipus de pintura que s'havien anat sobreposant, alguns materials que havien quedat enganxats a la paret, com els sòcols, no?, els materials més propers a la paret, i
Bé, després de pensar com portar realitzar aquest projecte, doncs la proposta va ser aquesta que es va poder veure el 96 i que ara, amb molts petits canvis, estem reconstruint. El teu interès, aquest interès per l'arquitectura, l'has mantingut d'alguna manera? Sí, en aquell moment potser va ser una novetat per mi dintre del meu treball, perquè no hi havia gaires treballs que parlessin de l'arquitectura d'una manera tan explícita com aquest. Per mi també hi havia un vincle literari, que era la figura de Georges Perec i el seu llibre La vida, instruccions d'ús, que acabava de llegir també feia molt poc, o estava llegint en aquell moment, i que tot el llibre doncs, va a partir de la relació entre els veïns d'una casa de París, no? I les relacions que s'estableixen entre ells i com cada habitant d'uns dels diferents pisos té la seva vida, no? I què és el que fa. Aquest llibre de Perec per mi també va ser un punt de partida per fer aquesta obra, perquè aquest rastre o aquesta pell que quedava de les cases enderrocades era tan o més suggerent que el que Perec explica en el seu llibre, no? A partir de la vida dels personatges que habiten un bloc de vivendes del París dels anys 80. Bé, Sí. continuarem. Seguidament volia donar la benvinguda també al Miquel Molins, el nostre director, quan vàrem obrir el museu i, com he dit abans, còmplice absolut amb aquest projecte de l'exposició Mirades. I, bueno, no sé, el volia convidar que ens parlis una mica de com va ser aquest moment de l'obertura del museu, quina era la teva... Ja sé que has demanat molt amb el temps que tenim, una mica quina era la teva visió del que podria ser la col·lecció i fins i tot també de quines relacions pensaves establir amb l'entorn del que era el museu. Bé, jo també moltes gràcies per la invitació i em fa especial satisfacció. Ho ha fet ara el veure les imatges, diguem-ne, de l'exposició Mirades i també el sentir parlar tant a tu, a Maria Antònia, com a l'Ignasi. I recordo, és curiós que de cop i volta se m'ha despertat estant tu mirant en The Rock i que tu em vas comentar això del Perec, o sigui, que de cop i volta se m'ha encès la llum de que tu em vas dir la referència literària és Perec i no sé què, o sigui que recordo molt, molt bé aquella conversa, o sigui que aquesta és una qüestió important. Bé, jo crec que el context en el que dic, jo no sé si en aquell moment estava ja en condicions de pensar què seria la col·lecció, però sí que m'agradaria, vosaltres heu dit algunes coses, però acabar de puntualitzar en quin context apareix Mirades. I bueno, de fet, apareix perquè tu, Antoni, la concebeixes, però a partir d'una reflexió que jo crec que en aquell moment era comuna dins del museu, que partia de, primer, la necessitat d'entendre l'espai del museu, cosa que era complicada, més encara quan hi havia una actitud en l'exterior molt beligerant respecte al museu, que del que es parlava que era una caixa buida, que era impossible com a espai per museístic, per la seva, diguem-ne, prepotència dins del propi barri. Per tant, ens calia, diguem-ne, primer això, entendre el museu en la seva configuració i en els seus espais. Després, això que ara també deia l'Ignasi, que crec que l'obra de l'Ignasi expressa també moltes altres molt clarament, que és no donar l'esquena al que és el barri, és a dir, no ignorar la memòria d'aquell barri en el que nosaltres apareixíem de cap i volta, no? I per tant, fer present la memòria del barri a través, o almenys obrir el museu en el barri i buscar complicitats. Recordo que, i tu també, Maria Antònia, ho recordaràs, que fins i tot en aquell moment estàvem en negociacions amb grafiteros i amb no sé què, i amb pandilles del barri, per dir, escolta'm, nosaltres no posarem guardes amb pistola al carrer, però vosaltres respecteu el museu. I durant un temps això va ser possible. Però aquesta voluntat de dir, escolta'm, busquem relació. El fet de que... I després aquesta altra, que llavors en aquell moment jo crec que era una constant, una
una mica aquesta cosa de dir el dins i el fora, no? És a dir, el com, bueno, que en el fons és aquesta, era aquella voluntat en aquell moment de pensar els museus com algo que podien sortir fora del museu, i que no necessitaven estar tancats. El del Pere Jaume era clarament això, també estava en línia amb la seva obra, perquè la seva obra era aquesta cosa de portar sempre la galeria, el museu, diguem-ne, fora del museu, etc, etc. Però l'obra d'Enderroc era exactament allò que nosaltres volíem, i em sembla que n'estàvem especialment satisfets precisament per això, perquè vestia el museu, d'alguna manera, i el vestia en el seu lloc més paradigmàtic i al mateix temps més complicat, que era el propi atri, i a més ho feia amb això, és a dir, mantenint la memòria, diguem-ne, del barri, d'allò que desapareixia, com a conseqüència del que l'Ignasi ha dit, que és, pensem que en aquell moment hi havia, seguint una mica la política urbanística de Buigues, la idea aquella de dir monumentalitzar la perifèria, en el moment en què s'estava monumentalitzant les places, diguem-ne, a Barcelona, i al mateix temps buidar el centre, és a dir, era la idea de desventrar el casc antic, higienitzant el centre, no? I el MACBA formava part d'aquesta operació, que consistia en col·locar diferents elements, en obrir una gran avinguda, que després no ha sigut, però que començava a Traçanes i havia d'arribar fins a la universitat, per tant, és a dir, obrir absolutament el barri antic. A costa, evidentment, a costa de què? A costa de, segurament, desallotjar bona part dels veïns del barri i, diguem-ne, portar-ne de nous. Això eren aquestes polítiques que llavors es feien a nivell urbanístic tant a París com a Itàlia, com a molts altres llocs d'Europa, que no sempre van ser reeixides, que més aviat van ser fracassades, perquè al final la vida pot a l'arquitectura. Bé, en tot cas, per tant, era això, era pensar el museu des de dins del museu, oferir la possibilitat de que els artistes interpretessin a l'espai del museu, buscar la complicitat o el lligam, diguem-ne, amb el barri. I tot això va consistir, bueno, i a més ara ho estava veient, i realment dius, amb l'Antoni ho parlàvem, vam fer, jo crec que grans exposicions, però Mirades era una gran exposició, perquè un museu que s'havia acabat d'inaugurar feia 6 mesos, aconseguir la nòmina d'artistes que hi van participar-hi no era gens fàcil, i va ser un èxit des de tots els punts de vista. Jo crec que les obres eren magnífiques i ojalà se'n poguessin recuperar més, però en tot cas ja dic que celebro especialment la de l'Ignasi, perquè em sembla que és la més representativa, pot ser una de les més representatives del que va ser Mirades i del que era la nostra preocupació en aquell moment entorn al museu i a la relació amb el barri. Gràcies, Miquel. No sé si n'hi ha prou, suposo que sí. No? Tornarem, si en cas. Bueno, Ferran, el nostre director actual, estàs content d'integrar aquesta obra, evidentment, que és el que, no sé, com penses que enriqueix la nostra col·lecció? És un grandíssim regal, Ignasi, moltes gràcies, perquè no només perquè entra dintre de la lògica d'altres peces que tenim teves i que s'integra dintre d'una col·lecció en molt sentit, sinó que com a regal d'aniversari, en el fons, té algú de perfecció, perquè és un regal que parla de memòria. I quan els aniversaris arriben 25 anys i mires cap enrere i seiem amb el director que va inaugurar el museu i penses en memòria, què millor que parlar de memòria i pensar en funció de la memòria, com apareix una i altra vegada. No? A mi m'agrada molt aquesta peça perquè sembla com si hagués estat sempre allà. No? Vull dir, de sobte, bueno, va desaparèixer. Bueno, mira, mai no millor dit, no? amb els temes que parlem avui, no? La desaparició de la peça i la reaparició un quart de segle després, com si res no hagués passat. Perquè avui veia aquesta foto i, ostres, ja està acabada de muntar la peça, que bé, ja s'ha fet la foto. I no, aquesta de fa 24 anys, perquè en el fons està gairebé igual. Bueno, sé que no, vull dir, alguns detalls. És obvi que no. Però aquesta qüestió de que hagués pogut estar sempre allà, i de fet sempre ha estat allà, no? Com aquelles coses que queden al darrere de la paret i tornen a aparèixer, no? I pintes a sobre però torna a aparèixer, no?
I que crec que té molt a veure, Miquel, amb el que deies, no? dels primers mesos d'un museu, que sempre jo crec que és el moment èpic, aquest primer any d'un museu obert, és com allò que diuen que el primer microsegon que va esclatar l'univers, el Big Bang, no? I que es van posar totes les normes físiques que han vingut després, no? I que va dir tot va passar en un segon, una mica crec que les institucions els passa el mateix, no? Que en el seu primer moment estableixen la seva pròpia lògica, no? Que aquí la estava molt marcada, potser per l'edifici i per les circumstàncies i per les expectatives, però que sempre estem responent sempre amb aquestes lògiques. En aquest moment èpic dels primers mesos, hem parlat molt últimament amb l'Antònia Maria, perquè òbviament apareixen imatges que els que estaven aquí en el moment de l'obertura, pues, òbviament apareix potser amb més o menys nostàlgia o ganes de revisió, no? Però que d'alguna manera aquesta peça respon una mica a això, perquè es parla de memòria, es parla de persistència, es parla també d'emocions, no? Vull dir, jo, clar, cadascú projecta aquí les seves visions, no? I l'experiència, no? De veure la mitgera i intentar imaginar-te. A mi m'agrada molt les mitgeres també com queden les escales, no? Com pujaven per aquí, no? I crec que aquesta aparició és particularment rellevant 25 anys després. Pues sí, la veritat és que sí. Quan el Miquel has comentat una cosa que també tenia mig oblidada, però és veritat que els primers anys, el primer any, de fet, va ser especialment dur de cara a la ciutat per aquests comentaris que es rebien contínuament de el museu està buit. Bueno, clar, com havia d'estar si ningú havia comprat abans res pel museu? I evidentment li faltaven coses. Però això era tan intens que quan vàrem decidir fer aquesta exposició és que ja n'estàvem molt cansats de sentir aquesta cosa. Però quan ho mires temporalment, només portàvem 6-7 mesos oberts perquè havíem inaugurat el novembre del 95 i això va ser una exposició que es va inaugurar, crec que era el juny de l'any següent. Però com d'intensa era aquesta crítica, no? Com d'intenses eren aquestes opinions que ens feien pues, posar en marxa un projecte com aquest i voler demostrar pues, que les obres eren les vertaderes protagonistes, que eren les vertaderes protagonistes de l'espai museogràfic. Sí, però jo crec que era una urgència. El museu tenia una urgència, l'ha tingut sempre. Sempre ha tingut aquesta, ha estat marcat per aquesta urgència, però en aquell moment era especialment significativa. Jo crec que era en general, tampoc voldria extendre'm massa perquè és que no és el tema, però així com hi ha una dècada en què es discuteixen sobre els hotels i la formalització dels hotels, després hi ha una dècada que són els museus i la crítica és dels museus i la crítica és aquí, és a Galícia i en aquell moment era a Nova York. A tot arreu es discutia sobre els museus, els espais del museu, tothom opinava sobre els museus. Però aquí, a més, pensem que bueno, sortíem d'una... Ja havíem sortit, però només portàvem 10 anys o pocs més de democràcia. Només hi havia hagut el Centre Cultural de la Caixa i la col·lecció de la Caixa, que teòricament havia d'anar al museu i finalment no hi va anar-hi per unes històries que també algun dia es poden explicar, i calia, diguem-ne, i hi havia molta gent pendent del museu. El museu havia de resoldre el problema dels galeristes, dels artistes, de no sé quantes, tot ho havia de resoldre el museu. I per tant això era una urgència que ens marcava la pròpia, aquesta podria ser l'èpica del museu, que era dir com construir un museu ràpidament. Cosa que dius és bastant absurd perquè com dius el museu té que veure amb la memòria i per tant quan més llarga és aquesta memòria més important és el museu. Però en aquest moment havíem de construir, havíem de demostrar que el museu servia, que el museu tenia una bona col·lecció, totes aquestes coses marcaven l'urgència. Jo m'he deixat una cosa també en relació a la UIA i és que evidentment això tenia a veure també amb aquest congrés de la UIA i almenys el museu en aquell moment, que també és una anècdota una mica divertida, va servir per
per, com ho diria jo, per allotjar, no per allotjar, per protegir els arquitectes de la UIA, de tota la gran quantitat de gent que es va acumular. Van intentar fer una conferència, diguem-ne, l'Eisman i tots els arquitectes aquests de moda, a la plaça del museu, amb una plataforma davant del museu. L'Eisman va sortir amb la samarreta del Barça, però hi havia tanta gent. Els vam tenir que tancar a tots i vam tenir que sortir pel subterrani del museu amb tots els arquitectes perquè si no haguessin tingut problema d'ordre públic. Però bueno, sí que és veritat que el context de l'arquitectura d'allò també feia que era necessari segurament reflexionar sobre l'espai del museu. Però bueno, jo també abans no he dit, és que és una molt bona obra. Jo crec que és singular segurament en aquell moment respecte a la teva obra, però és realment una obra extraordinària. Jo és que sempre he trobat, a part de que realment complia perfectament, és que és una molt bona obra, és una molt bona obra. Sí que és veritat que quan li varen proposar a l'Ignasi de refer aquesta obra, que bueno, a tots ens agradava molt i estàvem convençuts de la qualitat de l'obra, sí que teníem una certa por que ell ens pogués dir, com passa amb molts artistes al cap dels anys, doncs aquesta obra jo no m'hi sento còmode, no m'hi sento representat, no forma part del que són les meves inquietuds. Entonces, no sé, és d'aquesta mena d'artistes. Una vegada allò proposat i veure la seva reacció també per nosaltres va ser, bueno, ens va reforçar, no?, amb la convicció, el fet que ell s'hi senti encara còmode, no?, I el que dèiem antes de passada, una mica, o sigui, el que hem llegit de lo que serà el teu proper projecte a Documenta, que també tindrà que veure amb l'arquitectura i també tindrà, no?, també farà aquesta reflexió, correcció, en diu, no? A Venècia. Ai, què he dit jo? Sí. A Documenta. Ai, Documenta. Bueno, serà la propera. Pues, a Venècia realment veig que aquest interès per l'arquitectura pues, ha anat sortint. L'has anat, al llarg de la teva carrera, l'has anat repetint. S'ha mantingut i més darrerament, perquè és curiós que abans pensava que aquesta obra, que té a veure amb l'arquitectura, també té molt a veure amb la pintura, perquè de fet és bidimensional, o sigui, és com el rastre d'una arquitectura, però la part menys arquitectònica, que és aquesta paret, és que queda sobre una paret. És a dir, aquí hi ha paper de paret, hi ha pintura sobre pintura, paret sobre paret, però gairebé no hi ha un element tridimensional o espaial més que imaginari que percebem en l'obra tal com és. No? Això també penso que, és part del que preteníem, no? Que era a partir d'aquest element més bidimensional, més pla, no?, més adossat a una paret, suggerir aquest edifici, aquest espai que falta, que no hi és i que segurament, vaja, havia estat enderrocat, no? Era ja una ruïna. En els projectes més d'ara, no?, en els actuals, l'arquitectura té una presència més espaial, més de construcció, de transformació d'un espai, tant, per exemple, en la instal·lació que vaig fer a la Blue Project recentment, i el de Venècia, que es deriva bastant d'aquest projecte i que també serà un treball sobre la transformació de l'arquitectura del pavelló. O sigui, té a veure en quant a que els dos, bueno, tant aquest projecte com els d'ara, pivoten o s'articulen a través de l'arquitectura, però tenen també diferències substancials. Jo dic, penso que aquest està més a prop de la pintura i els d'ara més a prop de la intervenció a l'espai. Tridimensional. De fet, l'altre dia amb companys de la feina estàvem pensant sobre aquesta peça i dèiem que també hi trobàvem molta relació amb altres obres teves, com per exemple aquella que se'n diu l'Enciclopèdia. No? Aquella que és aquella llibreria que ha deixat rastres de pols, quan la canvies de lloc ha quedat la pols, no? I d'alguna manera sí que aquest factor temporal seria aquí. És un tipus d'obra que hi ha altres que consisteixen en suggerir una cosa que no hi és a partir del rastre d'alguna cosa que hi ha sigut. Hi ha aquesta, però també hi ha la peça, per exemple, Persones, que és una línia de sabates que deixa un grup nombrós de gent a la paret després de posar el peu, l'actitud relaxada. L'obra Llibres, que era una estanteria amb els prestatges corbats pel pes de llibres que ja no hi són, també. O la que tu cites, no?, de l'Enciclopèdia, que al moure
el moble de lloc apareix el rastre de la pols que s'ha anat acumulant amb el pas del temps. No? O sigui, ja situa dins d'aquest grup de treballs sobre l'absència o com parlar d'una cosa que no hi és a partir del seu rastre. No? Uh-huh. És una idea que m'ha interessat molt i en diferents moments, només en el moment d'enderroc, sinó també en altres moments i d'altres maneres. Uh-huh. I Ferran, el tema del site específic en el museu, vull dir, no n'hem fet gaires més de coses site específic durant aquests anys. El veus defensable? El veus adequat? No sé quina és la teva visió del site específic en el museu. Jo crec que no és un mitjà en si mateix, sinó és una troballa, no? El site específic, vull dir, allò que es fa específicament. Vull dir, crec que no hi ha artista amb l'estudi més proper que el d'Ignasi. Vull dir, que realment, vull dir, es podrien comptar el número de passos que hi ha fins a la porta de l'estudi. I que no hi ha res més específic que això, no? Vull dir, que la vivència, perquè aquesta no és una obra, és una obra de dues dimensions, òbviament, perquè sempre per parlar d'alguna cosa triem una dimensió. No? Vull dir, és així, vull dir, quan generar qualsevol símbol sempre hi ha una pèrdua d'una dimensió per poder llegir-ne dues, no? Però que està carregat d'emoció, a canvi. No? És a dir, jo la veig una peça particularment carregada d'emoció. I això, i per mi la qüestió del site específic és una qüestió d'una especificitat també més de sentit, no? que realment d'espai. Jo crec que això sí que és un dels canvis també dels moments, dels 90, no? de pensar que allò que només pot passar en un únic espai, allò que pot passar en altres. Ara, però per exemple, ara mateix, no gairebé totes les exposicions que fem podrien ser site específic d'alguna manera, perquè serien intraslladables de la mateixa manera en un altre espai. No? Jo ara penso molt del que hem fet darrerament, està adherit molt a les parets de cadascuna de les nostres sales. Sí, no? És veritat que hi ha moltes coses que tenen una relació amb l'espai molt propera. I sobretot com es relacionen unes amb les altres, no? Uh-huh. I les experiències que generen, no? en una visita i un altre cop. És que aquesta peça ens fa pensar molt, no? El que hi ha amagat darrere d'aquell mur. No? Tot el que ha passat abans és tan específic com el que tens en aquell moment davant teu. D'alguna manera m'has fet pensar en el que ens passa amb la torre del museu, no? Que era un espai que quan vàrem arribar al museu era un dels espais que veiem com a més difícils o que ens feia com una mica allò, ostres, un espai amb les parets corbes i tal. Al final, i treballant d'una manera tan específica amb ell, que ha acabat donant realment resultats magnífics. O sigui, algunes de les millors sales que hem muntat les hem muntades a dins la torre, justament perquè hem tingut molt en compte, no? L'espai i les parets de l'edifici. No ha estat un espai neutre, sinó tot el contrari. Ja ha tingut la seva gràcia. Bé, no sé si voleu afegir a vosaltres... La patata era complicada. Aquest era el nom que rebia la torre. La patata, en aquell moment. Ara li dèiem la torre, que... Però bueno, en aquell moment era coneguda com la patata. No, s'havia dit, la veritat que s'havia dit. Molt s'havia dit. No, jo crec que... No, jo hi ha una cosa que sí que, bueno, és igual, ve a cuento i no, però sempre que veig aquesta obra, o sempre que la veia, i sempre que he vist el Lucero Herido de la la platja de la Barceloneta, de la, com se diu? De la Rebecca Horn. La Rebecca Horn. Sempre he trobat que són dues obres que podrien conviure. Ah, sí, podrien coexistir molt, molt clarament, perquè tenen al final el mateix sentit, tenen aquesta mateixa emoció, tenen aquesta cosa de fragilitat, de traça, de resta, i parlen d'una absència. I parlen també, reivindiquen aquesta absència en un moment en el que pues, es desventra també la Barceloneta per construir la ciutat olímpica. No? Uh-huh. Per tant, bueno, hi ha moltes connotacions. No? Uh-huh. És, és,
Sempre he pensat que es podia fer alguna cosa, diguem-ne, posant en relació, diguem-ne, l'obra del Lucero Erizo, de la Rebecca Horney i aquesta obra de rock. Tenen molt sentit, jo crec que tenen molt sentit. Però, no, més coses, es poden dir moltes més coses, però... No, segurament aquell era un moment en el que per nosaltres, i sobretot per l'equip aquí, també era un equip petit, era un equip molt compromès. Jo em vaig trobar amb una gent que havien patit molt i que estaven patint molt en el museu perquè ja havien conegut tres directors. Això ha continuat igual, no preocupis. Dos directors abans de la inauguració. Bueno, sí, però les circumstàncies eren complicades. I tothom treballava de tot. I amb aquesta sensació de dir això s'ha d'urgència que plantejaves. I per tant, aquesta cosa de pensar i de... Jo recordo moltes vegades, fins i tot a la nit, recórrer el museu intentant entendre l'espai del museu, que per llavors era molt complicat, perquè després s'ha anat modificant, el Manolo va tancar, sobretot va tancar allò que per nosaltres semblava que no es podia tancar, que les parets no arribaven fins al final, que hi havia aquella espècie de finestres que impedien qualsevol exposició de pintura, hi havia moltes dificultats, no? I a pesar d'això vam fer aquesta exposició, però vam fer l'anterior, que també va ser un desafiament, que no, jo crec que no va sortir del tot bé, però que era, recordes, Maria Antònia, aquella d'escollir 20 obres de la col·lecció de la Caixa, que ens va prestar la Caixa, i col·locar-les estratègicament en l'espai del museu. Per l'obertura de portes, per l'obertura de portes, sí. Que no era pròpiament una exposició comissariada, sinó que eren unes peces específiques. Era una mica el mateix, eren unes peces soltes. Sense sites específics. Sí. No? Era la idea de dir, escolta, busquem unes obres que ens permetin ensenyar al museu, museu i veure com pot funcionar, sí, en relació a obres que tenen un cert pes, no? Hi havia obres magnífiques, jo crec que no es va entendre, més aviat es va interpretar en el sentit que, veus, els hi falta col·lecció i per tant han de fer. Sí, vista en perspectiva, sí, jo crec que no es va entendre, vista així ja amb aquests anys que tenim, no es va entendre res. Jo crec que nosaltres, el museu era molt ingenu i nosaltres també ho érem. Érem molt joves. El públic en aquell moment era bastant idiota, vull dir que... El que érem nosaltres érem molt joves, això sí. No, vull dir, quan em refereixo al públic no em refereixo a la gent de carrer, sinó em refereixo a l'opinió pública que determinats diaris i a través de la premsa, dels mitjans. Curiosament, sobretot en aquell moment la crítica venia molt del món literari. I Barcelona sempre hi ha hagut aquesta competència entre escriptors i artistes plàstics, i els escriptors mai han vist. El Tàpies ho ha viscut sobre la seva carn, ho ha patit tota la seva vida. Vull dir, aquest despreci per lo plàstic i per lo artístic des del punt de vista. Barcelona té aquesta cosa de ciutat literària que rebutja tot el que ve del món. Del món més visual. Més visual. Però bueno. Voleu afegir alguna cosa, Ferran? Bueno, jo li preguntaria a l'Ignasi, i tu com la veus 25 anys després? Clar, a dir, ara, muntada un altre cop, reemergida aquesta memòria amb un barri que ha canviat moltíssim, òbviament. Tot i que aquesta peça jo tampoc pensaria que és una peça que parla del Raval ni del Magma. Vull dir, no, per mi no, va molt més enllà. Vull dir, no, a més, només cal conèixer el teu treball per entendre que l'especificitat és una especificitat molt més intel·lectual, no, molt més referencial, no? Que una especificitat d'aquest únic mur, tot i que és veritat que difícilment podria encabir-se en un altre, no? Per això deia jo que estava amagada allà baix, però com és per tu veure-la després? Vull dir, com ha canviat el món? Com has canviat tu respecte a això? Home, per una banda m'ha agradat molt tornar-la a veure per també poder opinar en aquest sentit, no? I de dir, bueno, si la torno a veure, què passarà, no? Millor la fem i resulta que dic, ostres, no, però ja ho estem traient. No, al revés. Hi ha hagut des de, evidentment, molts canvis, des d'alguns de tipus pràctic, perquè la primera vegada es va construir una bastida davant de la peça per fer-la i jo pujava tranquil·lament fins a dalt de tot, pràcticament sense res de seguretat, i jo amb estudiants de la Massana que m'ajudaven a fer-la, no? I bueno, semblava que no hi havia cap problema. Ara que no puc ni pujar a l'elevador perquè no tinc un títol, i m'han dit que n'hi ha una escala puc pujar perquè s'ha de fer un paper. No estàs habilitat. Sí, hi ha hagut una normativització de tot, no? No sé si altres peces que es van fer en aquell moment
ara serien possibles des d'aquest punt de vista o no, de trencar el terra, en fi, de treballar directament amb l'arquitectura, per exemple. Jo penso que això és un exemple de que tot una mica ha anat cap aquí, no? Cap a la seguretat, la norma, potser a vegades amb excés, no? I que això a vegades té avantatges però també dificulta que passin altres coses, no? Que segurament amb una certa, amb un cert grau de llibertat o de no sé, improvisació més elevat podrien sortir, no? I ara ha d'estar tot molt, molt pensat i molt controlat d'entrada. Però a part d'això, jo penso que la peça, com tu dius, no és només del moment i no només del barri, sinó que la pretensió és que sigui bueno, com una mena de metàfora, de símbol, de transformació, de la desaparició, del canvi, de la memòria, en fi, d'uns quants temes i aspectes que crec que la peça recull. Una cosa que m'agradava molt de l'obra era aquesta idea de ficar lo privat dins de lo públic, o sigui, la casa privada dins del museu, que és l'espai comú, no? de tothom, com la plaça, no? Com la plaça pública, i veure com l'edifici privat realment mantenia unes proporcions i una escala molt semblants a la del museu, perquè podies accedir als diferents pisos a partir dels diferents nivells, tant de la rampa com dels balcons del museu. I, a veure, no hi havia un ascensor, però pujant i caminant podies anar pujant als diferents nivells de la casa dels veïns, no? que estàvem reconstruint. I aquesta idea també de poder ficar a l'escala real una part de la realitat, no? un tros d'edifici. En fi, hi havia molts aspectes que m'interessaven llavors i em segueixen interessant ara, no? Com a idees que et segueixo tenint en compte i contemplant quan em plantejo alguns dels projectes que tinc actualment. Jo d'aquest projecte i d'aquesta exposició, el que també em satisfà molt és que vàrem intentar, doncs, bueno, era una exposició amb artistes internacionals i artistes propers, però també hi havia artistes de totes les edats, diguem-ne, perquè tu vares treballar de vora del Daniel Burén, que ja era una personalitat en aquell moment, no? I segurament com jo ara, més o menys. Exacte. I entonces l'hem encertada, vull dir, amb el temps és allò que dius, ostres, pues bé, està bé, perquè hi havia gent molt jove, hi havia gent més desconeguda, gent que era més propera, sí, però vareu estar en una relació d'igualtat. I també ens va donar, pues, per nosaltres mateixos, com a equip del museu, aprendre a treballar amb gent amb requeriments molt diferents, no? Perquè hi havia des d'artistes que demanaven coses impossibles sense la més mínima idea de com fer-ho, a altres que venien amb una planificació impressionant. No sé si tu te'n recordaràs del Kawamata, del Tadashi Kawamata. Era com un enginyer. O sigui, realment, tot el que ell volia fer, tenia provat que allò aguantaria, que allò tal, venia amb uns càlculs i tal. I va ser espectacular per tots. Tots vàrem aprendre molt, també. I a més tenia la gràcia que era una exposició una mica gamberra, perquè això que has dit de si en aquest moment podria ser possible, hòstia, a inaugurar un museu i al cap de dos dies rebentar una paret, aixecar un terra, posar aigua, no sé què, home, era bastant gamberro. Es va fer molt, com tot era com molt formal, però hi havia una part de gamberrada important. Jo crec que això també ho feia atractiu. Hombre, jo estava molt contenta i estava entusiasmada, però el vespre abans de foradar la paret de la torre, he de dir que me'n recordo encara, que em va costar dormir, vaig pensar, no sé, no, espero que no passi res, no sé, no s'està yendo la mano, espero una mica així. No, i aquest espai que era com allò de l'atri, i que el Meyer, jo recordo, que dius, hòstia, era el seu espai, que dius, de cop i volta pintar-hi l'Ignasi, no sí. Recordo si em va opinar o no va opinar, o em va dir alguna cosa. En tot cas, no va arribar a cap crítica. Però no va transcendir. No va arribar, però vaja, crítica. era posar el dit a la nafra, vull dir que en aquest sentit jo crec que també l'exposició tenia aquest valor en aquell moment. També és una peça, penso que té connexió amb altres treballs en quant a que treballa sobre la quotidianitat, no? La vida diària, el que tenim a prop, és a dir, la casa, no? Ficada al museu, com en altres treballs, doncs, per retallar el diari o utilitzar el típic, o sigui, coses properes que acaben formant part d'una obra i amb la intenció de que
transcendeixin aquesta quotidianitat i que proposin una lectura que vagi més enllà. Jo crec que té molt que veure amb l'obra, perquè té aquesta cosa de rastre, té aquesta cosa d'aparició i de desaparició al mateix temps, però també té això, no? De dir, en el fons, de llistat, perquè gairebé pots llegir. Pots llegir, diguem-ne, la història del barri a través del paper pintat, de la pintura, de no sé què, de tot allò que ha anat succeint, vull dir, a través de la imatge. Jo crec que té molt que veure amb la teva obra i que, bueno, agafa, perquè és in situ, doncs agafa un aspecte que potser, doncs, però jo vaja, la penso perfectament per fer ubicada en relació a la teva trajectòria i al teu pensament artístic, vull dir que jo la crec perfectament. No, i el museu està de bona hora bona perquè realment heu tret només la pintura, no? Ha aparegut a sota, estava a sota, no? Com que estava a sota? O l'heu pintada? L'hem pintada, no? No, va ser molt divertit. No, però hauríeu d'haver aixecat la pintura. No, però explica-li l'anècdota. Al pintar un dels pisos, crec que era el tercer, va aparèixer l'obra de Wiener, dels textos, que havia estat posada allà molt temps, i suposo que la cola és la imprimació de la paret, perquè les lletres no hi són, però tornava. I si haguessis tret més pintura, segur que al final hagués aparegut en derroc, segur. És possible. Les nostres memòries funcionen així. Pots pintar sobre, però sempre apareix. Sempre torna. Sempre torna. Jo deia, sí, és el pis del Wiener que vivia aquí. Tenia això posat al seu saló. És com les pintures romàniques encalades després, que quan se'n treu la cal surt la pintura romànica. En aquest cas, jo crec que si haguéssiu fet l'esforç hauria sortit íntegre. No sé com es va treure, però probablement sortirien restes de la pintura i dels colors, segur. Per això m'agrada més pensar que no havia marxat mai. Només havien posat... No, és que hi és, segur que hi és. Segur que hi és, no ho dubtis. Segur que hi és, però bueno, en tot cas. Bueno, potser si us sembla bé ho deixem aquí. Moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació i haver vingut a parlar una mica amb nosaltres i sobretot, bueno, a tots tres, gràcies per la vostra complicitat que fa que aquesta col·lecció sigui ja un fons del que ens sentim orgullosos a Barcelona, de tenir la col·lecció que tenim i que tots hi heu contribuït. Gràcies. Enhorabona. Gràcies. Felicitats. Felicitats.